Aquí hi havia la font, aquí on té aquest arbre, per exemple. Aquí hi havia la font i tot el bon de la font hi havia l'aborador. Després de l'aborador... El dipòsit. Venia el dipòsit, hi havia un dipòsit, hi havia una mica d'esplanada, hi havia el dipòsit sota. I després, cap aquí baix, representa que aquí hi havia el safreig. El safreig era molt gran, era quadriculat. Tot el bol es podria rentar per tots costats. I després, al sortir de l'aigua d'aquí del safreig, llavors anava cap aquí, que hi havia els horts, i regaven l'aigua de rentar, llavors la feien servir per regar. Sempre n'hi havia d'aigua. Quan era brut es canviava i si hi havia el dipòsit ple es tornava a omplir. Tothom veia de venir a buscar l'aigua aquí, sí. Tot el poble. Sí. Del carrer de dalt, tots l'aigua aquí tot no n'hi... L'aigua del poble. Sí. Allà on hi havia aquelles cases, aquí els meus sogres tenien hort i quan aviàvem l'aigua els avisàvem i de l'aigua que traien aquí regaven l'hort. L'aigua del safreig. I s'aprofitava tota l'aigua. Sí. Això els anys que hi havia molta aigua, que l'any que no plovia, que no hi havia gaire aigua, just l'aigua per anar bevent, que havíem d'anar fent turnos, un cop omplia l'un, l'altre cop omplia l'altre, perquè hi havia molt poca aigua i es havia d'anar mirant una mica per cada un. Però llavors va rentar malament. Aquí sortia tot. Ens veiem més que ara, ara cada qual estem a casa. O per anar a la font, o per anar a rentar, era més fàcil de sortir i de trobar-te, sí. Aquí ens ho explicàvem tot, ja sabíem tot el que passava. Explicava el que convenia, el que...